decir, tienen más acceso a la cultura, que es también la cultura académica, las personas provenientes de determinados sectores sociales que las de otros. Es decir, entra dentro de la jerarquización social. Desde el punto de vista de las ciencias sociales, sin embargo, y fundamentalmente en la antropología, se refiere a un conjunto de prácticas y adaptaciones que permiten a los grupos humanos relacionarse y sobrevivir en relación con su entorno. Entonces, es algo que es una estrategia adaptativa. Todos los grupos humanos han desarrollado adaptaciones culturales, es decir, han sido capaces de modificar la naturaleza y el entorno y establecer pautas de convivencia que les han permitido sobrevivir en el tiempo. Y desde este punto de vista, todas las culturas se han mostrado eficaces. No se puede decir que una cultura sea mejor u otra, es una adaptación diferente normalmente a un entorno diferente. Entonces, las diferencias culturales, desde el punto de vista antropológico, no se pueden comparar o cualificar en términos de más o menos. Todos los grupos humanos disponen de cultura y estas culturas son mínimamente eficaces como para permitir sobrevivir, lo cual no implica que ninguna de ellas tenga todo solucionado, es decir, no hay ninguna cultura que tenga solucionados todos los problemas, ni ninguna cultura que no haya solucionado unos cuantos. Desde ese punto de vista son equivalentes. Es patrimonio de todos los seres humanos en todas las épocas y consiste también, según otras definiciones, en una trama de significados. No es solamente qué es lo que hacemos, sino cómo lo hacemos y cómo lo vivimos. Qué es lo que nos parece valioso, qué es lo que nos parece significativo, qué es lo que nos parece importante, está determinado por la cultura a la cual formamos parte. Y esta cultura de la cual formamos parte subrayará aspectos diferentes que otras, pero en el fondo, en todos los casos, serán, digamos, valoraciones no necesarias desde el punto de vista biológico y destino, sino arbitrarios culturales, es decir, conjuntos de cosas que nos parecen bien, pero que en otro contexto podrían no parecernos significativas. Seguimos la otra diapositiva, es cultura hegemónica y cultura popular. En las sociedades complejas, como son las nuestras, de hecho, a partir de la revolución neolítica, todas las sociedades eran más o menos complejas, lo que pasa es que se ha ido siendo cada vez más. Existen sectores con diferente poder dentro de la misma cultura. Estos sectores con diferente poder se legitiman a sí mismos, legitimando sus opciones culturales. Cuando se habla de cultura sin más, estamos hablando de la cultura hegemónica. Es decir, estamos hablando de la cultura que tiene prestigio. Cuando hablamos nuestra cultura, la cultura occidental y cristiana, la cultura europea, la cultura del mundo desarrollado, ¿de qué estamos hablando? Estamos hablando de los elementos culturales propios, a su vez, de los sectores con poder dentro de esta misma cultura. En la medida en que estas culturas tienen prestigio y tienen poder, se consideran, se autovaloran, y consideramos que nuestra cultura occidental, nuestra civilización, como queramos decirlo, es dinámica, variable, inclusiva, progresista, universalista, es decir, nos parece fantástica. De ninguna manera nuestras relaciones con las otras culturas normalmente son o de agresión para transformarlos en nosotros mismos, vamos a colonizar, mandemos misiones, vamos a civilizarlos, ese tipo de cuestiones, o en última instancia un diálogo más o menos receloso. Nosotros somos tolerantes con ellos, que son más atrasados, que son fanáticos, violentos, es decir, un montón de cosas que pertenecen a cualquier cultura. La violencia, el fanatismo no es privilegio de ninguna cultura,
se las asignamos con más frecuencia a los de las otras culturas que los de la propia. En realidad, nuestra cultura es eurocéntrica, clasista, patriarcal, basada en la competencia y el afán de lucro. Es decir, todos los problemas como el cambio climático, la destrucción de la naturaleza, basada en la acumulación de capital y en la ganancia, pues son características de nuestra cultura y no de las otras, no de aquellas que necesitan progresar, sino de nosotros que ya hemos progresado tanto. ¿Qué sucede? Que esto no es homogéneo. Dentro de las culturas complejas como la nuestra existen lo que podríamos llamar subculturas o subsistemas. Es decir, no todos los miembros de un ámbito cultural comparten todos los elementos, sino que cada grupo, cada sector tiene elaboraciones, adaptaciones propias, que son los que configuran subculturas, no en el sentido de que sean menos, sino en el sentido de que son una parte que no se puede considerar, identificar completamente con ese todo. A estas concreciones culturales les agregamos adjetivos calificativos. Hablamos de la cultura occidental y cristiana, por ejemplo, pero hablamos de subculturas, hablamos de cultura popular, hablamos de cultura femenina, de cultura obrera, de cultura gitana. Es decir, cuando les tenemos que agregar un elemento de calificación es porque no estamos hablando del marco o de la parte más hegemónica, sino de sectores que no disponen de todo el poder. En general, cuando hablamos de estos elementos, entonces las relacionamos con cosas tales como la tradición, entendiendo que la tradición es conservadora, con poca posibilidad de cambio, o que tiene conceptualizaciones más atrasadas que los otros. De hecho, no es así. De hecho, la que es más conservadora es la cultura dominante, que es la que tiene más necesidad y más medios para mantenerse lo menos innovadora posible, y los otros sectores culturales, por el solo hecho de existir, implican un cuestionamiento en la práctica de los elementos de la cultura dominante. Nosotros vamos a ver que, por ejemplo, lo que denominamos cultura popular no tiene algunos elementos de la cultura dominante, como serían, por ejemplo, la competencia y el afán de lucro, sino que se basa mucho más en solidaridad, en cooperación, es decir, desarrollan otras pautas, otros valores y dan posibilidad de expresarse de otros elementos culturales. Este elemento, y perdonad que vayamos muy rápido, estas diferencias dentro de la cultura han sido prácticas de estudio desde hace tiempo, y en un comienzo todo lo que ahora denominamos cultura popular se centró dentro de lo que se podrían llamar los estudios de folclore. Los estudios de folclore eran las prácticas consideradas tradicionales, surge a finales del siglo XVIII, se desarrolla en el siglo XIX. Estos primeros estudios eran realmente compilaciones. A fines del XVIII y a principios del XIX se desarrolla un afán coleccionista, es cuando se originan también los museos, las colecciones particulares, es decir, cuando se considera que es importante juntar los elementos distintos. Y esto se correlaciona con una idea prerromántica primero y romántica después del espíritu nacional y el alma de los pueblos. Lo que se consideraba es que el espíritu de los pueblos se manifestaba a través de sus sectores, digamos, menos contaminados,
es decir, de sus sectores de la población analfabeta, de la población campesina, y que estos mantenían incólume y en vigencia lo que era una especie de espíritu o esencia nacional. Para mantener vivos este patrimonio y para que no se perdiera, se recopilaban cuentos infantiles, refranes, canciones, danzas populares, artesanías, etcétera, etcétera. Vosotros conocéis las recopilaciones de rondallas y cuentos populares, de Joan Amades, Sergio Pagés, es decir, hay un montón. Cada vez más hay un reconocimiento de los folcloristas y de su trabajo, que es importante, porque mucha parte de la tradición oral no podría haberse mantenido si no fuera porque estas personas se interesaban en ello. Pero sin embargo, la manera en que ellos lo recogían, que era simplemente transcribiéndolas, y en algunos sin decir ni quién lo contaba, ni en qué contexto, ni en qué circunstancias, sino como si los objetos tuvieran valor por sí mismos y separados. Y por otra parte, estos objetos había que presentarlos lo más limpios y puliditos posibles. Estoy diciendo que trataban, por ejemplo, los cuentos y las tradiciones como las piezas de los museos. Se trataban en ese momento. Encontraban, por ejemplo, una urna y la limpiaban cuidadosamente, la repintaban un poco para que fuera bonita, para que se viera cómo había lucido antes, con lo cual se perdía toda la información que se podría haber tenido después si se hubiera analizado el contexto y el contenido de las urnas. Y con los cuentos y con las tradiciones hicieron exactamente lo mismo. Les arreglaron los finales, transformaron, por ejemplo, en los cuentos infantiles lo que eran las chicas que se escapaban por las demandas incestuosas de los padres o los padrastros, los transformaron en chicas que se escapaban de las madrastras malvadas porque el otro hubiera sido muy inmoral ponerlo en un cuento. Estoy hablando de montones de ajustes de esos tipos para hacerlos más manejables. A finales del siglo XX, el folclore y cultura popular, pasamos a la otra, los estudios de folclore pasan a denominarse estudios de cultura popular. Entonces se sale del concepto estático de cultura para asumir un concepto dinámico, se consideran los elementos culturales como interrelacionados, se pasa de la descripción a la interpretación, se incorpora el contexto social y se analizan las reivindicaciones explícitas o implícitas, lo que implica optar entonces por una definición de cultura popular diferente a la simple definición de tradición que se mantiene a través del tiempo. Implica incluir las tradiciones de transmisión oral, pero incorporar también otras prácticas, priorizar las actividades que crean o afianzan vínculos sociales, fortalecen el tejido social y generan convivencia, incorporar prácticas que ayuden a superar prejuicios étnicos, raciales, sexuales, fomentar la participación y apoyar las propuestas que se generan desde las personas, y aceptar las 1000 formas en las cuales se manifiesta. Yo, claro, ya estoy al final del tiempo y a mitad del tema, en lo cual no deja de ser un problema. Desde este punto de vista, tenemos que relacionarnos con el problema de la identidad y cultura popular. Las tradiciones ayudan a construir la identidad social, pero pueden ser prejuiciosas y excluyentes. Las tradiciones, por ejemplo, pueden ser misóginas, pueden ser contrarios a determinados sectores sociales. Es decir, ¿vamos a mantener todas las tradiciones? No. Lo que vamos a tratar de mantener es lo que llamamos cultura popular. Es decir, cuáles son las prácticas que permiten la convivencia y que se pueden apoyar en estos aspectos, porque las tradiciones son mutables y se reinventan continuamente. Pondré un ejemplo, aunque ya no tendría tiempo ni de ejemplos.
Los toros, por ejemplo, ¿es tradición popular? Pues sí, de determinada manera sí, es decir, no es verdad que en Cataluña no hubiera corridas de toros, sí que había, como en otras partes. Lo que pasa es que socialmente no se ha priorizado, no se le ha dado valor a aquello, entonces es una tradición que hemos dejado que se extinga. Y en cambio, otras tradiciones que podrían ser más modernas, digamos, por ejemplo la sardana, no era una tradición de toda Cataluña, era una tradición de l'Empordà, esta coincidía más con la idea que se tenía de lo que se quería hacer, y entonces estas sí se fomentan y se desarrollan. Las prácticas de cultura popular pueden generar vínculos de pertenencia, y esto se facilita en Cataluña porque en Cataluña, a diferencia de otras comunidades, no se ha optado, estoy pensando en relación por ejemplo con el País Vasco, en un concepto de identidad a partir de los orígenes comunes, aquello de los 8 apellidos vascos, para ser un buen vasco, sino que se ha optado desde el principio, y por motivos históricos que se pueden analizar y que son conocidos, por una identidad basada en un proyecto común. No implica haber tenido antepasados comunes, sino que implica tener proyectos de convivencia común. Entonces es un modelo completamente diferente, y en este modelo el desarrollo de la cultura popular es muy importante porque genera prácticas que posibilitan esta convivencia y por consiguiente esta participación. Yo creo que lo más interesante de la cultura catalana, si la vemos en términos de sus logros, es una capacidad de actuar en conjunto, una capacidad de movilizar, de influir, de desarrollar estrategias no excluyentes. Pero no quiero terminar sin señalar cómo se relaciona esto con los modelos de género. Si nosotros consideramos que la cultura popular es aquellas culturas que no son dominantes o aquellas culturas que les han desarrollado sectores que no tenían el acceso al poder, podemos ver que el sector más largamente discriminado a lo largo del tiempo y más sistemáticamente excluido no han sido otras culturas cualquiera, sino que han sido las mujeres. Las mujeres excluidas por el ámbito legal, excluidas de la participación económica, excluidas de los puestos de prestigio. Y sin embargo, esto abarca a la mitad de la humanidad y durante un tiempo de desarrollo largo. En este tiempo de desarrollo largo, las mujeres han tenido tiempo y han tenido además necesidad de hacerlo, de desarrollar estrategias de convivencia que les permitieran sobrevivir y afianzarse y desarrollarse como personas en condiciones difíciles. Estas experiencias son importantes, son significativas y se relacionan muy estrechamente con lo que llamamos prácticas de cultura popular. La cultura popular femenina, decimos, es la que tiene mayor profundidad histórica, mayor implicación demográfica y un cuerpo de reivindicaciones mejor articulado. Desde este punto de vista, entonces, vamos a ver qué aportes o qué relaciones tiene la subcultura femenina con la cultura popular. Y hablamos de cultura femenina y no hablamos de cultura masculina. ¿Por qué? Por lo que decía al comienzo. La cultura masculina es simplemente la cultura. Es decir, si no se le pone adjetivo, son las prácticas masculinas. Solamente si se lo adjetivan es el otro sector. Entonces, no implica hablar de cultura femenina, discriminar la cultura masculina, sino que la cultura masculina es el ámbito general legitimado, y dentro de este ámbito, como ámbito contestatario, digamos, se desarrollan las otras subculturas, entre ellas la subcultura femenina. ¿Qué la caracteriza?
Pues varios elementos, entre ellos mayor verbalización. Si nosotros miramos los juegos infantiles, los femeninos y los masculinos, vemos que los juegos de los niños son predominantemente motrices, el fútbol, el correr, el lucha, lo que sea, pero motrices. En cambio los juegos de las niñas son verbalizados. Rondas, tienen actividad física, pero tienen también una verbalización. Se acompañan con canciones, con poesías, porque las niñas utilizan más el lenguaje como herramienta de comunicación social que los niños, y lo desarrollan prioritariamente. Hay quienes dicen que es por la función que se les asignaba a las niñas tradicionalmente de mediadoras entre el mundo de los adultos y el mundo de los niños. Las hermanas se quedaban a cargo de los hermanitos, tenían que explicarles a los hermanitos la conducta y a los padres cómo se comportaban los niños, es decir, había mucho que verbalizar. Mientras que a los niños se esperaba que se relacionaran con las cosas y no con las personas, tenían menos necesidad de verbalizar. Por consiguiente, incluir actividades que impliquen un uso lúdico y creativo de la construcción verbal es una manera de aprovechar una experiencia femenina y es una manera de desarrollar cultura popular, para poner un ejemplo. Por otra parte, las niñas o las mujeres con menos poder necesitaron desarrollar más estrategias para negociar y resolver conflictos en clave pacífica. Las prácticas de mediación y diálogo, incluso formas de lenguaje menos asertivas, más interrogativas, más teniendo en cuenta el otro, más dialogantes, son tan propias del mundo de las mujeres que cuando se utilizan en política se consideran una muestra de debilidad, porque eso sería propio de las mujeres. Leía un artículo que decía que el equipo de Ada Colau ahora hablaba todo en forma interrogativa en lugar de decir las cosas como hay que decirlas, esto es blanco, esto es negro. Si tienen capacidad para negociar, mejor para ellos, me parece, ¿no? Y no peor. Pero la idea es que son estrategias que se relacionan con las prácticas femeninas y que están desvalorizadas dentro del mundo femenino. Y una cosa que es muy, muy importante es el desarrollo de mayor solidaridad y socialización para el cuidado. No es una casualidad aquellos de los juegos de los niños y de las niñas que en unos casos se relacionan con el cuidado de aquello, atender muñecas, vestir, desvestir, cuidar, alimentar, aquello, que aprendan ese tipo de cosas, y los niños no. Actualmente, y por suerte, estamos ante una revalorización de las tareas de cuidado, y en lugar de subrayar en la cultura popular lo que son actividades competitivas unos contra otros, sino actividades de conjunto que implican apoyarse unos a otros. Esto es muy importante, es muy significativo. A mí me parece emocionante cuando veo los castellers, por ejemplo, todo el tipo de estrategias que tienen que desarrollar, y evidentemente es un elemento a subrayar en la cultura popular. Y también, y por último, mayor énfasis en la transmisión de valores. Como conclusión, quiero poner que con relación a la cultura popular y con relación a otras prácticas culturales, construimos un pasado para imaginar un futuro. No es que tomamos cualquier elemento porque nos viene del pasado, sino que elegimos, seleccionamos de este pasado qué es lo que es significativo para mejorar la sociedad, y los usamos como elementos para hacer un futuro mejor, más solidario, más inclusivo. Y esto lo hacemos no solamente con respecto, o lo podemos hacer no solamente con respecto a las subculturas de mujeres, sino con respecto también a las otras subculturas, digamos, todo el tema de la diversidad cultural, que se incorpora también más fácilmente y tiene mejor integración cuando se hace a partir de prácticas culturales populares o generalizadas. Gracias.
Bé, bon dia. En primer lloc, voldria, pensem bé, no? Voldria agrair als organitzadors d'aquest fòrum l'haver-me convidat a participar en ell. Jo no soc especialista en cultura popular, m'han convidat, suposo, per el que ja ha dit el presentador abans, perquè he treballat temes d'educació no formal, d'educació en valors, etc. Però el fet de tenir que preparar el que vaig escriure i el que ara intentaré resumir, doncs m'ha obligat a pensar coses sobre la cultura popular. El que he intentat fer és buscar alguna mena de sistemàtica per intentar trobar les relacions més significatives entre educació i cultura popular. I ho faré a través d'un parell o tres de criteris que els explicaré. De totes maneres, abans de fer això, sí que m'agradaria dedicar 2 minuts a parlar sobre la relació entre l'educació i la cultura, no específicament la cultura popular, sinó la cultura en general. A mi em sembla que cultura i educació són dos conceptes diferents, volen dir coses diferents, evidentment, però que són a la vegada inseparables. És a dir, que no podem entendre la cultura sense l'educació i que no podem entendre l'educació sense la cultura. Entre altres coses perquè l'educació no és altra cosa que la forma d'adquisició o de transmissió de la cultura. És a dir, és el contingut de la cultura, és el contingut de l'educació. Sense la cultura no hi ha educació. Seria un mitjà sense objectiu, un mitjà sense res que transmetre. I al revés també és veritat, és a dir, la cultura sense l'educació doncs no sé si existiria, però el que segur és que no duraria ni 2 dies. No es desenvoluparia, no evolucionaria, no creixeria, etc. És a dir, són dos... I això, crec que això és veritat independentment del concepte d'educació o de cultura que fem servir. Aleshores, ja he explicat que hi ha moltes maneres diferents de definir, d'entendre la cultura i també sabem que hi ha moltes maneres diferents, a vegades inclús contradictòries entre si, d'entendre el que és educar. Bé, doncs en qualsevol concepte d'educació o de cultura que fem servir, aquesta relació és una relació imprescindible, necessària. Si agafem el concepte d'educació més restringit, aquest concepte d'educació que associa només educació al que passa a les escoles. Doncs bé, les escoles són institucions culturals. El que es trafica en una escola no és altra cosa que la cultura. Normalment, de forma dominant, la cultura que es deia, la cultura dominant, la cultura culta, la cultura acadèmica. La cultura acadèmica és la cultura que es dona a les acadèmies, és a dir, a les institucions docents. Bé, però anem ja al tema que ens va desenvolupar, que és la relació entre educació i cultura popular. Jo aquí proposaré un parell o tres de criteris per intentar analitzar aquestes relacions que es poden donar entre educació i cultura popular. Un primer criteri que ens pot ser una mica útil és que aquesta relació es pot estudiar des de dues perspectives complementàries. Complementàries i que al final acaben barrejant-se necessàriament per el que acabo de dir. Que totes les institucions culturals són a la vegada institucions educatives i totes les institucions educatives són a la vegada institucions culturals. Però bé, podem veure quina presència té la cultura popular en les institucions, diguem-ne, específicament educatives. Però, per altra banda, també podem veure quins són els processos educatius que es donen en les entitats de cultura popular, que són alguns d'ells riquíssims. Després en parlaré una mica més, perquè em sembla, jo com a pedagog, semblaria que el que m'interessa són les institucions educatives. Però com a pedagog també m'interessa estudiar quins processos educatius es donen... No se sent? Disculpa, sento la interrupció, és que no ho sent bé des d'aquí baix. Pots acostar-te al micròfon? M'acosto més al micro. Gràcies. Deia que també em semblava inclús més interessant, des d'un punt de vista pedagògic, estudiar quins són els processos educatius que es donen dintre de les entitats de cultura popular.
els processos d'ensinistrament, de violència de valors, etc. Que segur que això probablement ho han estudiat millor inclús els antropòlegs en el pas des de l'educació, però que ens podria donar pistes fins i tot per millorar els processos educatius dintre de les escoles. Bé, deia que aquesta primera dimensió, és a dir, quina cultura popular hi ha de dins de les institucions específicament educatives, això en podríem estar parlant molta estona. També ja hem dit, i és veritat, que les institucions educatives formals, l'escola, els instituts, la universitat, etc., han tingut predilecció per la cultura aquesta culta, per la cultura acadèmica, per la cultura prestigiosa, etc. Però, clar, és evident que també hi ha cultura popular a dintre de les institucions educatives formals. Quan els infants juguen a l'esbarjo, a pilla-pilla, a fer amagar o el que sigui. Hi ha cultura popular a les escoles quan un mestre imaginatiu de matemàtiques dissenya un exercici de geometria a partir del joc de la xarranca, per exemple. O quan un altre de matemàtiques també pensa problemes a partir dels sudokus. Hi ha cultura popular, o hi pot haver cultura popular, quan a l'assignatura de llengua es treballa sobre el refrener o sobre les rondalles. És a dir, aquesta presència hi pot ser-hi perfectament. No solament, repeteixo. I també hi ha cultura popular en el que en pedagogia es coneix com el currículum ocult, com el programa ocult. Al cap i a la fi, el programa ocult de l'escola és tot allò que ensenya l'escola al marge dels programes oficials. I això d'alguna manera també és cultura. Trobem també cultura popular en les institucions educatives no formals. En tot el món, per exemple, de l'educació en el lleure. Aquí segurament podem trobar més cultura popular en aquestes institucions no formals, d'educació en el lleure sobretot, que no passa a l'escola, entre altres coses perquè aquestes institucions no tenen les cotilles dels programes oficials. En els jocs que es fan, la celebració de festes populars, que també es fa a l'escola, precisament. Aquí hi hauria, em sembla, un tema a debatre, a discutir, i és el de si té molt sentit que un infant actualment, i precisament aquests dies, celebri 3 o 4 carnestoltes diferents. Al barri, a casa, a l'escola, a l'esplai, etc. O que un nen faci cagar per Nadal, faci cagar el tió també 3 o 4 vegades. A casa pròpia, a la casa dels avis, al casal, etc. No sé si això no és una desnaturalització precisament d'aquests elements de cultura popular. Fixeu-vos que és diferent que una escola celebri carnestoltes que una escola participi en el carnestoltes del barri. Són, em sembla, 2 coses diferents. Quan una escola o un centre d'esplai, el que sigui, participa en alguna festa popular comunitària, però de la comunitat, està participant d'aquella festa. Quan ho organitza pel seu compte, i només internament, no sé si allò ja segueix fent un element de la cultura popular. O sigui, no ha estat massa escolaritzat. Bé, i em volia referir també, una mica molt ràpidament, perquè em sembla que ja se'n deu estar acabant el temps, intentar assenyalar alguns nivells que fan referència a la complexitat o la riquesa dels processos educatius relacionats amb la cultura popular. Podríem parlar d'un primer nivell, el més senzill, el més elemental, però també interessant, que és el que jo en diria la fruïció passiva de la cultura popular. És a dir, quan l'individu
és simplement receptor o usuari d'algun element de cultura popular. Quan veus per la televisió la Patum de Berga, quan vas a una mostra de cuina popular allà on sigui i tastes les coses, quan participes a la rua de Carnestoltes, etc. Aquí ja hi ha aprenentatge, perquè observar, mirar, tastar, ja són formes d'aprenentatge, un cert nivell d'aprenentatge. Un segon nivell, ja una mica més complexa, és el que jo en diria la fruïció activa i aprenentatge per la pràctica. Hi ha coses que no es poden aprendre només mirant o tastant. Hi ha coses que per aprendre-les t'has de posar a fer-les. Llavors, aprens per assaig i error. Molta gent hem après a cuinar d'aquesta manera, a base d'observar el que feia la iaia, o la mama, o el papa i tal, i et poses a fer-ho, i al principi una truita de patates no et surt gaire presentable ni gaire bona, però a costa de base d'assaig i error ho vas aprenent. Ho vas aprenent a través de la pràctica. Fixeu-vos que els jocs populars, els jocs de la canalla, s'aprenen normalment d'aquesta manera. Poses a jugar, veus com ho fan els grans i al final n'aprens. I aquí ja hi ha una riquesa important. Si tingués temps, faria referència a aquella magnífica i maquíssima recerca de Piaget sobre el desenvolupament de la consciència moral, que ho va fer precisament a través del joc de bales. Del joc de bales amb els nens i d'un altre joc de corda, etc., amb les nenes, un joc que precisament ja s'ha perdut aquí. Potser els més grans sí que recordareu quan jugàvem aquí, allò de Chivas, Pié, Tuté, Pla, que ara s'ha perdut perquè els carrers tots estan asfaltats i aquí s'havia de fer un forat a terra, doncs ja no, els nanos actuals ja no hi juguen. Doncs Piaget va fer aquesta investigació a base d'anar preguntant, d'anar jugant amb nanos de diferents edats, veure si sabien les regles, si les aplicaven bé, si les coneixien, etc. Després els feia una sèrie de preguntes. Preguntes com qui creus que es va inventar aquestes regles del joc, si es podrien canviar, si sempre han sigut iguals, si els teus pares jugaven de la mateixa manera, etc. I és molt curiós, perquè els nanos que tot just estaven aprenent, que encara no sabien jugar bé i tal, la majoria contestaven que segurament les regles se les havia inventat l'alcalde del poble, Déu, el mestre, el seu pare, etc. En canvi, els més grandets, els que ja jugaven a la bé, els nanos de 10-12 anys, doncs tots veien que segurament se les havien inventat altres nanos, que es podien canviar perfectament perquè ells a vegades els modificaven, que segurament el seu avi no jugava de la mateixa manera perquè li va explicar que algunes regles, etc. Doncs mira, la moral, l'utilització de les regles s'aprèn a partir del joc, dels jocs populars, que són els que coneixen. Deia, fruïció activa i aprenentatge per la pràctica. Un tercer nivell una mica més complicat és el que jo anomeno fruïció activa i aprenentatge mitjançant una pràctica guiada. Com dic, hi ha moltes coses que aprenem a través de l'assaig i error, però hi ha coses que necessitem una certa guia, un cert procediment per aprendre-les bé. És a dir, podem aprendre a fer una truita de patates d'aquesta manera que deia abans, però per aprendre a fer un bon fricandó, això ja és una mica més complicat. Això ja tens que observar més com ho fa la iaia, i si no tens una iaia tens que buscar un llibre de cuina, tens que buscar un vídeo a internet que ho mostri, anar-ho provant, la primera vegada segur que no et sento bé, etc. Això ja és un aprenentatge una mica més complex. Un aprenentatge que també es dona en les entitats de cultura popular. I encara hi hauria un últim nivell, que serien els aprenentatges ja molt complexos de cultura popular. Per seguir amb els exemples que posava a la cuina, una cosa és una truita de patates, una altra cosa és un bon fricandó i una altra cosa és aprendre a cuinar com el Ferran Adrià. Aquí ja no n'hi ha prou amb una guia, ni a base només d'observar a la iaia. Aquí el millor que pot fer o algú que vulgui aprendre a ser un gran cuiner és anar a fer de pinxe durant uns quants anys a algun restaurant de Ferran Adrià, o allò inclús sense cobrar,
però que a base d'anar veient, d'anar seguint les indicacions dels mestres, etc., anar-ho aprenent. Clar, em direu, bueno, però la cuina de Ferran Heredia, això ja no és cultura popular. És a dir, un tiberi que pot costar 300 o 500 euros, això per definició seria cuina popular. Però també és veritat que sí que hi ha aprenentatges de cultura popular tan complexes gairebé com aquest. Abans feia menció també la Dolores dels castellers. El procés per aprendre a ser un bon casteller segur que requereix un procés d'aprenentatge d'aquests molt complexes. Que t'has d'apuntar, que has d'anar fent, que has d'anar observant i seguint les indicacions dels mestres, dels que ja en saben molt, i això és un procés que dura anys. Per això deia que seria molt interessant estudiar, dic els castellers, però també un esbar pensaire, per exemple, etc. Fixeu-vos que tots aquests processos, els processos d'aprenentatge tenen un nom, i se'n diuen assajar o entrenar-se. Assajar o entrenar-se. Jo crec que una de les grans virtuts que té tot aquest món de la cultura popular des del punt de vista pedagògic, des del punt de vista educatiu, és que gairebé sempre tots els aprenentatges són de la manera que un psicòleg nord-americà, Brunner, anomenava aprenentatges per experiència directa. És a dir, aprenentatges que has de realitzar practicant, posant en pràctica allò que s'ha d'aprendre. Tots es realitzen de forma contextualitzada. No hi ha manera d'aprendre res d'això si no estàs en el context apropiat i fent allò que toca fer per aprendre, que és el vell principi clàssic de la pedagogia activa. I ja hem acabat. M'han dit que hi ha radicalment que tallers. Molt bé. Bueno, ja s'han dit moltes coses. A mi em va tocar escriure algunes consideracions sobre el valor social de la cultura popular. És un tema molt difícil perquè, clar, si és cultura és que té valor social. Per tant, no li diríem cultura, ja no tindria significació i no voldríem transmetre ni aprendre perquè no tindria valor. Per tant, diguem que aquesta relació és intrínseca i per tant difícil de delimitar. De fet, aquesta qüestió ja fa temps que es planteja. Fa 40 anys al Congrés de Cultura Catalana a l'àmbit de folklore les seves conclusions ja es va establir com a conclusions del debat que calia salvar i renovar totes les tradicions i els costums marginats i mutilats. Per tant, es partia de la idea que la cultura popular tenia valor perquè era una cultura que es podia perdre. I això també és important que tenir en compte aquesta sensació de fragilitat d'aquesta cultura que cal conservar. Per tant, es partia d'aquesta idea de conservació, però alhora es proposava que aquestes tradicions i costums hi participessin infants i joves, tant els nascuts aquí com els que no, es deia aleshores, ja fa 40 anys, per tal de poder donar continuïtat a aquesta cultura popular. Per tant, una de les formes de donar valor social o de reconèixer que té valor social la cultura popular és justament aquesta paradoxa de la modernitat, que abans apuntava la Dolores, que és reconèixer que és una cultura fràgil, que és una cultura que està en perill de perdre. De la mateixa manera que recordem allò del passat que ja no podem tornar a viure amb nostàlgia. Hi ha tota una cultura també que va explicar molt bé David Lowenthal en un llibre que es deia El passat és un país estrany. Estrany en el sentit també
de màgic, de llunyà, de no present en aquest moment, i per això ens captiva, per això ens transcendeix i ens sentim, quan anem a visitar un museu o quan anem a visitar o quan anem de vacances, ens agrada molt anar a llocs que són molt autèntics, molt del passat, perquè ens traslladen a un altre món, a una altra dimensió que no és la de cada dia. Per tant, la cultura popular ha tingut, en la història, ha tingut una dimensió de valor social pel que fa als coneixements que transmetia, a uns vincles que també transmetia. Abans en Jaume parlava d'aquest procés de socialització, d'educació. Segurament, si ara féssim aquesta anàlisi de la cultura popular en el passat, en una època premoderna, doncs veuríem realment que la cultura popular era el vehicle de transmissió de la cultura, que no hi havia altra cultura en general per la població en general, no, a part podria haver-hi la cultura de la poca gent que sabia llegir i escriure o que sabia llatí i que per tant podia tenir una cultura diferent del poble, però el poble se socialitzava a través dels contes, de les llegendes, i a través també d'aquest coneixement que transmet les pràctiques d'ofici i que només es podien transmetre de pares a fills o d'artesans aprenents. Per tant, això que nosaltres avui designem amb el nom de cultura popular tenia aquest valor. Avui aquest valor pràcticament l'ha perdut, perquè avui la cultura popular entesa com a cultura de transmissió de persona a persona, tradicional, i molt localitzada, aquell coneixement que només es té en un lloc concret i per tant forma part de la identitat d'aquell lloc, ja no és la cultura institucionalitzada que es transmet a l'escola. Les matemàtiques es poden aprendre amb exemples de cultura popular, però les matemàtiques aplicades a la tecnologia són bastant universals i fins i tot la llengua que es transmet a l'educació ja no és una llengua, sinó que són 3 o són 4. Per tant, hi ha una dimensió que s'escapa de l'àmbit local de transmissió de coneixement i en canvi aquesta cultura que nosaltres designem com a popular ha anat passant a ser una cultura d'oci, una cultura més que s'ha homogeneïtzat, perquè el model de festa major a Catalunya és l'expressió màxima d'aquesta homogeneïtzació, d'assimilació pel que fa als components de la festa major que tenen a cada poble, a cada ciutat. Els castellers abans eren d'una zona molt concreta de Catalunya, al moment que adquireixen valor com a expressió d'aquesta expressió d'oci, que oci no vol dir que no tingui valor, però és una altra forma de vehicular la cultura, doncs esdevenen un referent del que vol dir fer una bona celebració local de festa major i per tant s'incorporen, mentre que altres orquestracions com la sardana, posem per cas, potser van perdent espai, els també els gegants també s'han incorporat com a expressió de cultura popular homogènia. Per tant, la cultura popular fa aquesta transformació, com que ja no és necessària per la vida quotidiana, en el sentit, quan parlem sobretot d'expressions de cultura popular festives o que antigament servien per regular socialment, és a dir, per representar un ordre social, estaven institucionalitzades d'una certa manera que volia dir que representaven qui manava en el poble, les desfilades això ho representen molt bé, qui tenia possibilitat, que això avui dia encara passa als llocs, qui pot fer de geganter o qui pot participar en una determinada activitat de representació social, però també pel que fa als oficis, de torner, de lutier, etc., o els aprenentatges de música popular que es transmetien de persona a persona, doncs avui dia ja es fan d'una altra manera. Per tant,
ja no vehicula tant aquest coneixement com aquesta forma d'oci. I també acaba sent moltes vegades una forma d'autoconsum, en el sentit que hi participen aquelles persones, on gaudeixen aquelles persones que hi participen. Per tant, diguem que la cultura popular com a representació amb un valor social reconegut, també, i en aquest sentit sí que distingiria entre la cultura popular o la cultura de la gent corrent, diguem, que és invisible, pràcticament, que són formes d'oficis que es van perdent en alguns casos. Recordo l'impacte que em va causar conèixer la gent de la Fundació Vila-seca, que és una fundació de Mataró formada per antics treballadors, també el fill de l'amo hi havia, d'una fàbrica, la fàbrica Vila-seca de teixits. Aquesta gent, aquests senyors que alguns ja són morts, s'han dedicat a recuperar totes les màquines de teixit de punt que han trobat. Tenen un magatzem impressionant i són gent capaç d'agafar una màquina del segle XIX feta amb peces d'or, plena de brutícia i de greix, i recuperar peça per peça i fer-les funcionar. Aquest coneixement és un coneixement molt específic, és un coneixement molt interessant, però que es perd amb aquesta generació que es va morint. Ja no es transmet a ningú més perquè no se li dona valor social. Per tant, cal distingir entre cultura popular o cultura que té aquest valor social i futur o de transmissió i cultura que no. Però, en tot cas, el que també us volia dir és que si la cultura popular s'ha anat transformant o el seu encaix social, la seva forma de vehiculació s'ha anat transformant, s'ha anat posant l'accent, sobretot, i per això en parlem avui dia, i per això ens interessa, en el fet associatiu. És a dir, si alguna cosa ha fet que la cultura popular a casa nostra tingui força actual, i avui dia n'estiguem parlant i fem fòrums i en debatem sobre la seva naturalesa, és per aquest component associatiu, perquè històricament, ara també no vull allargar-me amb aquest tema, com es va conformant històricament aquest associacionisme, però sí que és un dels elements que avui dia li donen valor social, el fet associatiu. I per tant, quan parlem de cultura popular, en realitat, o quan parlem de l'ús del valor social o de l'ús social que pot tenir, o la funcionalitat social des del punt de vista de l'educació o de la cohesió social, sobretot de la cultura popular, no estem parlant de cultura. Diríem, no és només cultura, sinó que parlaríem més d'aquesta vessant comunitària, ciutadana, que ens ajuda a trencar barreres. Abans el Jaume parlava de com és possible que avui dia celebrem el Carnestoltes a casa, al carrer o amb amics, a l'escola, que fem cagar el tio tantes vegades, que és el que va explicar Max Weber fa molts anys a través del seu concepte de racionalització i com a motor de la modernitat, i que explicava també que la societat moderna es caracteritza per la divisió en esferes socials independents. Per tant, cada esfera social necessita produir els seus processos d'institucionalització cultural, que són també necessaris perquè alguna cosa es reconegui com a cultura amb valor social o com a cultura, que hi hagi un procés d'institucionalització d'alguna manera, és a dir, que hi hagi una tradició. Les escoles han establert unes tradicions perquè necessiten reflectir d'alguna manera aquest marc comunitari o necessiten vehicular a través d'aquestes tradicions valors que volen transmetre als infants, però no coincideixen en l'espai educatiu amb la comunitat. I aquest és un tema que jo crec que ja el mateix àmbit educatiu està plantejant, és a dir, com fer que l'escola sigui un espai obert a la comunitat. I per tant jo crec que en aquest sentit el debat és pròpiament educatiu, no de relació només entre cultura popular i educació o associacionisme i educació, sinó de la necessitat d'enriquir l'educació a través d'aquesta connexió amb el veïnatge
i a l'hora d'enriquir la comunitat, la família, etc., en una relació més oberta amb l'àmbit educatiu com a espai de trobada de molta gent que potser no es relacionaria en cap altre àmbit. Per tant, aquesta necessitat que el mateix Weber d'alguna manera va predir, aquesta divisió social en esferes independents, la política per una banda, l'economia per l'altra, i podríem seguir, fa que d'alguna manera els referents de sentit es perdin, es dilueixin. Deixem de saber per què fem les coses o deixem de tenir explicacions absolutes, perquè la religió tampoc engloba la totalitat de la comprensió del món i arribem a un món desencantat, en el qual ens sentim com desanimats, angoixats, perquè no sabem quin sentit hem de donar a les coses, perquè depèn del lloc on estem, d'en qui estem, en quin moment, i per tant la cultura popular ara en aquests moments també pateix aquesta situació d'arbitrarietat d'alguna manera, de que qualsevol... És evident que la cultura popular sempre s'ha transformat i sempre hi ha hagut tensions entre el canvi i la tradició, però sí que hi ha en aquests moments una mica la sensació de que qualsevol cosa pot servir, és a dir, que tant pot servir, i l'exemple més clar és el Halloween i la castanyada, és a dir, que qualsevol cosa és possible, que no hi ha una cosa que tingui més valor que l'altra i que ja es veurà en funció del que llavors. Per tant, quan parlem de valor social, hem de tenir en compte que el valor social es determina a través d'aquestes tensions que es produeixen en la cultura popular, en l'educació i en el seu encaix social i que, per tant, el valor dependrà de quin encaix social té aquesta cultura popular. Ho deixo aquí, perquè després ja demà. Entre vosaltres, ara com deies, de la relació, de relacionar-se, doncs ara seria un moment. Jo he notat aquí, no, exacte, era per començar entre vosaltres, i després obrirem també el debat al públic, que de fet podríem començar, si us sembla, a fer tot plegat. Si algú té alguna pregunta, alguna cosa que vulgui proposar, aixeca la mà, aquí tenim un micro i us ho acostarà. És una coses que heu coincidit vosaltres mateixos, és això que explicaves tu mateixa, Marta, de la relació, de l'educació, i que l'associacionisme, o sigui, eren diverses coses que ho explicaves ara, jo m'he fixat en 3 o 4 carnestoltes diferents, o 3 o 4, i com això ens acaba aplicant-se a altres àmbits, i no només això, i a més la coincidència que heu dit, el coneixement específic de, per exemple, els dos casos concrets que heu dit, com d'específic pot arribar a ser la fàbrica Vila-seca, que ens comentaves unes coses que gairebé s'haurien oblidat, que a vegades és connectat d'una altra manera el que comentaves en un cas específic dels últims, el cas del Ferran Adrià que ens comentaves, que és a vegades com dues coses, la cosa més moderna o més, diguéssim, innovadora, pot coincidir també en especificació amb les coses més tradicionals. A partir d'aquí us ho deixo vosaltres i qui vulgui intervenir, si us cal, aixeca la mà i aquí en tenim un per vosaltres. És divertit perquè estàvem parlant precisament d'això, que era com intentar seguir-vos el fil de... Ara és quan s'han de tallar, perfecte, ara és quan comencem a dialogar entre la part aquesta. I seria... Sí? Digues. No, perdona. No, jo us ho preguntava perquè estic a sota i és per això, no? Ara és millor? D'acord. Doncs el que us comentava, que eren com coses que jo escoltant-vos des d'aquí em passava, que dic, ostres, acaben coincidint, tot anava encaminat cap al mateix lloc, en principi, no? Sí. Sí. A veure, felicitats a tots, moltes gràcies, cada un interessant, les tres posicions diferents. Quan parlava en Jaume,
I després la Marta, és que el que volia preguntar una mica la Marta ho ha contestat, però quan parlava en Jaume, parlaves d'això, una miqueta l'absurd aquest de fer 3 guions, però clar, jo volia que també reflexionessis sobre el tema aquest de que a l'escola tenim molts nens que són d'altres cultures. Aquesta com a eina d'integració, agafar la cultura popular com també una oportunitat per integrar, per posar entre la societat, per compartir també cultures diferents. I una miqueta de quant això, la Marta després ha fet incidència i de parlar una mica, però una miqueta des d'aquest món educatiu, potser a veure com ho veus. Sí, aviam, a mi no em sembla malament que l'escola es faci amb el tió i que l'esplai també, etc. El que passa és que és possible que hi hagi altres formes també d'integrar. És a dir, jo no sé si el fet que els nens immigrants o de famílies immigrants aprenguin a l'escola allò que és fer cagar el tió, això és un element d'integració. Perquè serà un element d'integració quan aquestes famílies immigrants fessin cagar el tió a casa. No sé si m'explico. A part, diríem, a part que això de fer cagar el tió s'està recuperant, però en el seu moment es va perdre. Es va perdre i les famílies catalanes. Les famílies catalanes després s'ha recuperat perquè és una cosa maca, etc. Pero si no se aprende en la escuela, no lo tendrán nunca en la casa. Es decir, la forma en que finalmente lo tengan en la casa es si lo adquieren a través de la escuela muchas veces. Això és veritat. En altres casos jo diria que no és cert. És a dir, per exemple, el de Carnestoltes. És a dir, té molt sentit que l'escola participi en l'organització del Carnestoltes del barri. I vagi a la rua, etc., com a escola. I que l'esplai faci el mateix, i que el casal de no sé què, i que l'agrupament escolta, etc., faci el mateix. El que no sé si té massa sentit és que cada escola, cada esplai, cada entitat organitzi el seu propi Carnestoltes. Jo crec que això parteix d'una idea de que més que integrar la institució educativa, l'escola, la comunitat, el que es fa és, d'alguna manera, intentar crear una microcomunitat total i autosuficient. Que és la millor forma llavors d'aïllar-se precisament a l'entorn de la comunitat i del context. Seria com, a l'extrem, serien com dos models d'institució. És a dir, una institució que vol crear contra més vincles i més ponts amb l'exterior possibles, i una altra que pretén crear-se com una institució total, com una microsocietat que, a base de mimetitzar el de l'exterior, funcioni d'una manera al màxim de tothom. Jo apostaria pel primer model que he dit, d'una escola realment integrada que participi de la cultura popular, però que no intenti escolaritzar-la. Jo crec que té oportunitat, perquè a través d'una tradició d'aquesta s'aprenen cançons, s'aprenen contes, s'aprenen rondalles, que potser van més enllà de la festa. S'aprenen un vocabulari, que potser tampoc no és tan fàcil a vegades de treballar, però jo vinc del món de la música. I les cançons tenen tot un vocabulari que al final la classe no el treballes, perquè és un vocabulari que ja és antic, però que a mi aporta riquesa, no? Ho veiem com a oportunitat en aquest sentit, potser no tant la integració perquè es facin les tradicions, sinó perquè aquestes tradicions comporten a darrere això, moltes altres coneixements que pots aprofitar-los. En aquest sentit ho dèiem. Sí, els exemples que jo posava de professora imaginativa de llengua que treballa a partir de les rondalles, del reprener, etc. Això em sembla molt vàlid. Això és integrar l'escola a la comunitat i fer servir el que ells fa servir en la vida normal per ensenyar matemàtiques, per exemple, o com la professora de Ciències Socials que demana als nois i les noies una petita recerca sobre les tradicions, que facin de petits antropòlegs, per exemple.
això està molt bé, això és l'activisme i això és fantàstic, això no és desnaturalitzar la cultura popular, això és fer-les per el que li interessa. Sí, sí. Sí, però sí que hi ha una tendència a les escoles, no?, a comportar. Per què no veniu, és igual, som una associació de bastoners, per què no veniu a l'escola a fer-nos un taller, no? Ostres, per què no vosaltres veniu a un assaig a veure'ns, no?, i ho veieu, o per què no veniu el dissabte i aviseu a tots els nens que dissabte hem de trobar a la plaça i ballarem, no? Que al final, però també ho fem a vegades les propies entitats i empreses, no?, d'anar a fer, és igual, l'extraescolar de música tradicional, que és el nostre cas, a l'escola tal, perquè així, ostres, com fem perquè aquestes escoles que al final acaben sent de l'escola, que el pare, en el fons, moltes vegades no té ni la relació, no? Doncs realment es visquin com una cosa de la cultura popular i tradicional i no una cosa que s'ha fet al col·le un dia i que quedi allà tancada, no? És com el tió, el mal tió a l'escola ja, però és que dissabte es fa un gran tió, el dia de Nadal es fa un gran tió al poble i per què no l'escola promou que s'hi vagi com una activitat i que fins i tot els nens després en facin una recerca del tema o facin un treball, però que s'hi vagi, no? Més que, mira, ara fem el carnaval i dius que així els tenim més controlats, no? Fem a dins de l'escola. Però hi ha una rua després, no? Llavors acaba sent com una cosa de l'escola que tampoc acaba de ser ben bé, no? La cultura popular i tradicional, acaba sent una cosa de l'escola que les famílies aquestes tampoc ho veuen, no ho viuen, ho viu el nen aquell dia i acaba sent una mica tret de context i ja no és la transmissió de la cultura popular com a tal. Estic d'acord amb el que... Això, absolutament d'acord, és a dir, si el temps no mateix, aquell mateix taller o aquelles petites activitats educatives de cultura popular les tens en el centre cívic, en el casal de Piquet, etc., doncs si això està a 5 minuts de l'escola, per què no ho fem servir, perquè no... Això d'integrar molt coses a l'escola i tal, moltes vegades no l'entenen els mestres ni les escoles, són els papes, papes i les ampes, etc., doncs hem també a vegades doncs perquè potser com que sembla, de primera sembla que és una bona aportació, no? Que hi hagi, jo què sé, que es treballi la festa major a l'escola i que per tant vagin les entitats del poble a fer una mostra allà. De primeres és com, que guai, no? Estan treballant això. Però si tu pares a mirar és com, que guai o no, perquè en el fons estàs com traient de context i per tant li estàs donant un valor que no és el que té. Però no ho sé, estic fent una reflexió que jo mateixa faig malament, a vegades. Soc la primera que estic anant a l'escola amb tots els meus instruments, a fer mostres. Ostres, per què no ho veus quan toquem en directe i que té un sentit i que ho estic tocant perquè realment s'estan fent uns castells o perquè s'està fent un cercavila, no aquí a la classe. Vull dir que m'estic fent una autoreflexió. Seguint una mica aquest fil, a nivell d'escola tenim molt clar que l'important és que l'escola vagi a la realitat. Si això és impossible, intentem que la realitat entri a l'escola. Però a nivell de cultura popular, quan després de, diguéssim, el darrer quart del segle passat hi va haver-hi la revifalla de la cultura popular, no era possible anar a la realitat perquè no se celebrava o no tenia els contextos. I l'escola la va anar integrant, però se la va fer sempre. I en aquest moment tenim que, si hi ha una rua al carrer, l'escola fa una rua dintre. I quan es proposa, a veure, per què no modifiquem i fem que l'escola participi a la rua del barri, de la vila, del poble, on sigui, l'escola ho considera una pèrdua deixar de fer aquella tasca, entre cometes, educativa, substitutòria i participativa, de fer la rua a dins del pati. I què acaba fent? O es manté la seva, o fa la seva i la del carrer. Hi ha pobles que ja ho estan fent, no? Que preparen la comparsa de l'escola per la rua del poble. Les escoles que comencen projectes com a escola, amb les AMPAs, amb les entitats del barri, etc., per participar al context més proper de la festa. Però tenim moltes escoles que des de fa 30 anys, i aquesta tarda en veurem una, ja està participant en la festa major de fora. Però n'hi ha moltes més que fan, no en el cas de la festa major, sinó en altres
expressions, per dir-ho així, de cultura popular, com que no es feien fora, les han fet a dintre i ja formen part del seu tarannà. Llavors hi ha una mica de dificultat, si més no reflexionar, què cal fer? Mantenir-les i sortir a fora, o deixar-les de fer i potenciar-les de fora. I aquest és un dilema, em sembla a mi, d'escola. D'escola, de projecte, de comunitat. Era una mica només per seguir aquest fil. Jo estic totalment d'acord que és un tema de com l'escola, és a dir, del fet que l'escola ha de recuperar d'alguna manera aquesta capacitat que havia tingut de prendre decisions sobre quin model educatiu o per què es fan les coses. És a dir que, i això també ha passat molt amb aquestes expressions de cultura popular que s'han homogeneïtzat i que d'alguna manera són com incorporacions sense reflexió al darrere, no? Són còpies, no? Tenen una funcionalitat, a vegades, per dir d'alguna manera, molt de valor de canvi, que diria Marx, d'alguna manera per prestigiar l'escola o per dir, mira, aquí fem coses amb els nens i venen els pares i els hi cau la bava i es queda tot una mica com... Hi ha una certa privatització de l'espai escolar, que és un espai privilegiat per intervenir a la societat perquè és l'espai comú de molts infants, però com que ja no tenim escoles, és així, concertades, tenim escoles que d'alguna manera tenen un perfil de famílies molt determinat. A vegades això també va associat, de dir la nostra escola, la nostra comunitat, doncs som així, fem aquestes coses i donem als pares algunes satisfaccions perquè estiguin contents, s'identifiquin amb el nostre projecte, però no hi ha aquesta voluntat trencadora, revolucionària de l'educació, de dir què és el que cal avui dia, o com podem fer per canviar la societat des de l'escola. Llavors això jo crec que també influeix bastant, i aquest model molt de cultura popular com a patró de consum. I quan l'escola s'activa és quan surten coses meravelloses, de dir, doncs mira, aquest any ho farem a la gent del poble o canviem aquesta tradició, o altres coses que no hem dit, que és com incorporem les tradicions culturals de la gent vinguda de fora, i que també participen ja. En el cas de Barcelona jo crec que és claríssim, el carnaval que n'estem parlant, doncs la gent de Llatinoamèrica especialment està participant molt en el carnaval, perquè és una festa que celebra molt. Doncs bé, això com l'escola també hauria de dir alguna cosa d'això. No dic que hagi de dir A o B, sinó que hauria d'incorporar-ho d'alguna manera, perquè de la mateixa manera que és molt important que tots els infants puguin aprendre què és el tió, encara que a casa seva no ho sabem, perquè entenguin la comunitat on viuen, també és important entendre que la comunitat és diversa i que hi ha gent que té tradicions que són molt interessants i que, com a mínim, conèixer-les s'hauria de poder conèixer i normalitzar la diversitat. I en aquest sentit sí que l'escola ha de tenir un cert lideratge o vocació d'incidir, perquè si no té aquesta vocació i només res, no és una educació interessant la que pot oferir. Absolutament d'acord amb vosaltres, amb el que has dit abans i com ho diré ara, i penso que té molt a veure amb el que deies tu abans d'escola i entorn. Aquesta reflexió actual que s'està fent sobre l'escola i el seu entorn, com realment s'integra l'escola dins d'una comunitat, que no té cap és la mateixa que la del poble del costat o d'una altra comarca, o si té molta immigració o no té tanta immigració. Aquesta obertura de l'escola a l'entorn. És molt interessant. Sí. No, quería decir referente a esto, de que también hay un fenómeno de captación de lo popular oficializándolo, es decir, transformando lo que son prácticas de la gente, diversas, mutables, aquello, en un modelo más o menos de prestigio que se hace de determinada manera y que se oficializa. Y desde ese punto de vista, creo que me parece tan importante como ir integrando diversas variedades, mantener la idea de la diversidad o de la variedad, mantener la idea de que el cambio, la diversidad, la mutación es un valor en sí mismo.
Y para esto ayudan los aportes de los niños que vienen de orígenes culturales diferentes, pero también la incorporación de elementos nuevos, es decir, no es menos valioso una estrategia de juego que se haga porque utilice algún elemento moderno de tecnología que el tradicional. Es decir, se van desarrollando en cada momento un montón de posibilidades diferentes que pueden y deben ser tenidas en cuenta, teniendo en cuenta que ninguna es la buena o la definitiva, sino que son simplemente posibilidades alternativas que se pueden aprender a respetar y a ir incluyendo. Sí, jo volia afegir també un altre element en aquesta línia, no? Vull dir, que a través de l'escola s'opta per una cultura popular que oficialitza, no? És que també el que caldria afegir en aquest debat és que l'escola modifica la cultura popular perquè l'escola també acaba fent una tria i unes adaptacions que no són neutres, no? Per exemple, a l'escola li agrada la cultura popular festiva i per tant resulta que anem amb tota l'escola a la Rua de Carnaval, però per tots Sants no anem al cementiri a posar flors. No ho fem, i també és cultura popular. O per exemple, tenim una tradició aquí a Catalunya, en alguns llocs, i hem vist que és així, no tot arreu igual, que és fer cagar un tronc de fusta, no? El dia de Nadal. El dia de Nadal és festiu, i per tant a les escoles es fa cagar el tió el dia 22 o el dia 21 de desembre. Però això té unes implicacions també a l'hora de transmetre la cultura popular, no? I com a mínim hem de tenir-ho present i hem de saber que estem canviant coses com ho fem. Sí, això que acabes de dir a mi em fa pensar que, clar, és veritat, jo no ho havia pensat això, que tenim tendència a integrar el festiu i allò que també forma part de la cultura popular, el festiu, doncs això no ens agrada. Clar, el que passa és que l'escola té una obligació que és fer tries. Té que triar quin tipus de cultura, no? De cultura popular, qualsevol cultura s'ha d'ensenyar i no es pot ensenyar. I això són els programes, els currículums i els plans d'estudi, etc. Són una tria que algun sociòleg diria que no deixa de ser una tria arbitrària, però que es fa amb determinats criteris, a vegades ideològics, polítics, a vegades científics, el que s'ha d'ensenyar és allò que està acreditat com a científic, etc. Però té aquesta obligació de fer una tria. El que passa és que quan l'escola fa la tria del festiu, de la cultura popular i marginal o altra, jo crec que aquesta no és una tria pedagògicament justificable. Perquè quan tria el festiu tampoc ho tria perquè els nens així s'educaran millor, aprendran més valors, aprendran una sèrie de coneixements o d'habilitats, etc. No, ho fa per triar això perquè tothom li agrada estar més content i celebrar festes, però no pas... Clar, pensa que sí que podem pensar la quantitat d'activitats didàctiques interessants per les matèries pròpiament curriculars relacionades, per exemple, amb els cementiris. Història, per exemple. És a dir, una visita... Això també és veritat. Hi ha escoles que van al cementiri de Montjuïc i fan visites guiades, etc. I això està molt bé. És a dir, la quantitat d'art, d'història, de sociologia, etc., que es pot aprendre amb una visita preparada al cementiri. Per l'altre, la cultura popular i tal, ens interessa més les toltes, les declaracions, les festes, que no pas les altres. S'està iniciant un projecte entre l'Ajuntament de Barcelona, els cementiris i el Departament d'Ensenyament en aquest sentit. I amb cicles formatius i amb dediquem molta matèria al moviment en aquest sentit. Doncs és que això com es puc obligar, això que dèiem de l'escola, per això a les famílies també ho fem. Jo crec que és important, o sigui, ara has dit una cosa que és molt clau, que és que no treballem com a bolets, no?
que clar, si l'escola treballa com un bolet, que resulta que l'escola no depèn ben bé de l'Ajuntament, sinó que depèn de la Generalitat, les entitats de sobre no tenen relació, vull dir, al final la gent treballa com a bolets, i llavors dintre del teu bolet vols que hi hagi la part festiva, vols que hi hagi tot dins del teu bolet. Aleshores aquest és el problema i és el que ens fa perdre una mica aquest nord, no? Ens fa celebrar el tió el dia 22 en comptes del dia que toca. Si es aconseguís, perquè és una cosa ja a nivell de tota la societat, si es aconseguís treballar molt més en xarxa, tot això no passaria. Perquè aleshores, evidentment, el que tu treballes a l'escola ho pots seguir treballant a casa, per tant el tio el pots fer a casa el 24 perquè a l'escola ja ho han treballat i és una cosa que ja saben, però ja saben que es farà a casa, saps? I si l'Ajuntament a sobre està enterat, doncs pot incloure o, jo què sé, exemples com ara per Carnestoltes, que les escoles fan moltes vegades les seves rues, doncs a Tarragona es va acabar incloent un acte que són el divendres a l'hora escolar, a les 3, es fa una sortida de totes les escoles per Tarragona i és una rua de Carnestoltes tal qual, però de les escoles. Clar, és una manera d'integrar perquè realment fora de l'horari escolar no podrien fer aquest projecte. Doncs potser el fet d'haver parlat d'escoles amb l'Ajuntament han trobat un sistema que no sé si és correcte, però és una manera, però clar, si això no es parla, doncs l'escola va a la seva rua, l'Ajuntament a la tarda posa rua infantil i torna a ser rua infantil una altra vegada, no? Llavors aquí és quan dupliquem i fem 3 vegades. Una cosa, jo penso que aquí també hi ha un debat, que abans l'ha encetat molt, de dir de la transformació de la cultura popular. La cultura popular abans transmetia coneixement i ara la cultura popular s'ha tornat en oci. L'escola ha agafat la part de l'oci, perquè l'escola transmet un altre coneixement. Potser el debat que li cal a l'escola una mica és el que es deia de dir com puc transmetre coneixement amb cultura popular i deixar la part de l'oci, que potser la part de l'oci, doncs bueno, és oci, està molt bé, la part institucional la pot entomar molt millor. I penso que a l'escola li falta la reflexió de dir el coneixement de la cultura popular, com incorporo jo a transmetre. A veure, hi ha molts jocs d'aquests populars on t'hi pot entrar la física, on t'hi pot entrar coneixements de matemàtiques, doncs com jo els transformo per aquí i deixa de ser oci. I és aquesta part que potser hem anat abandonant més perquè la societat ens ha portat. La Marta ho ha dit molt clar, la cultura popular ara és oci i abans era coneixement. I és aquí on tenim, no? Bueno, una mica, però vull dir que és la part aquesta. L'altra cosa és que volem transmetre història, o volem mantenir el concepte de perquè això ens identifica com a cultura, ens dona identitat. Seria l'altra part. I jo ara poso amb el tema, per exemple, que deia dels cementiris. Jo a l'escola que estava hi havia hagut una mestra que anava al cementiri amb les seves criatures durant molts anys a transmetre, no sé què. Hi ha hagut un moment que per queixes dels pares no es pot anar al cementiri. També, a vegades et trobes que a l'escola aquest hàndicap. Sortir a fer la rua popular al carrer s'ha fet durant molts anys, arriba un moment que no la pots fer, per què? Perquè has de mirar la Guàrdia Urbana, prohibit fer fotografies, que llavors es publiquen, vull dir que a vegades també tenim tot un entorn que va venint i que no en som molt conscients, que també a vegades a l'escola ens ha fet canviar coses, Ens ha fet canviar coses, vull dir que... Però jo centraria el debat de dir el coneixement que transmet la cultura popular per dins de l'escola i la part de l'oci, molt benvinguda, però potser això ho han de fer unes altres entitats, no? Si voleu alguna cosa més per anar acabant sobre això. Sí. Pink. Sí. Jo crec que aquest és un tema molt interessant. A mi és un tema que em preocupa, que m'interessa i que em pregunto si no ho estem fent malament, perquè tenim una escola que transmet uns coneixements molt cosificats, molt tancats, que ara en les zones tecnològiques que han canviat moltes coses, però tot i així tot està molt regulat, també és una mica el que patim. Jo em recordo que ara parlem molt de Finlàndia, però jo recordo haver anat a una escola finlandesa, amb una trobada d'Eurocities sobre polítiques d'integració. La primera classe que vaig entrar estaven menjant el que havien cuinat. Eren nenes de 12 anys. La segona estaven cosint. Era una aula tot plena de planxes i per planxar la roba i d'estris per cosir i per planxar. I la tercera de tecnologia i tenien un arsenal d'eines impressionant.
que ni el meu paleta, que a casa tenia això. I hi havia 2 mestres per 10 alumnes. I jo també vaig veure com els nens anaven al menjador sols, amb 10 anys. I no hi havia cap monitor. Hi havia la persona que servia el menjar, i era molt senzill, els hi costa €1 per alumne el dinar. I bueno, ho vaig menjar jo, era molt senzill, després sopen a les 6 o a les 5. Però vull dir que la sensació d'autonomia, de que les coses no hi ha aquesta pressió de temari, no sé, jo vaig tenir aquesta sensació. Jo crec que nosaltres tenim una escola molt regulada que fa que es produeixin coses com aquesta. Jo visc a Vilassar de Mar, a Vilassar de Mar hi ha tot el tema de la flor i el mercat de la flor té moltes visites, però de les escoles de Vilassar poques. Justament ho tenen allà i el maco que és anar a un camp de flors i veure com es cull i entendre què és allò, i que és un ofici i que hi ha uns coneixements, aquests coneixements no es transmeten, no es comparteixen, són privatius de la gent que es dedica a la flor, punt, ja està. Per tant, és un coneixement que no té valor social, més enllà de la gent que s'hi dedica. No sé, tot el que són els oficis, als infants és un tema que se'ls hauria d'ensenyar. Igual que aprenen instruments a l'aula de música, haurien de saber què fa un fuster, què fa un lampista, no sé. L'únic coneixement que es valora és el que hi ha a la universitat, el que és absolutament codificat, el que és absolutament abstracte i que no té res a veure amb l'entorn concret en què es desenvolupa. Aquest és el coneixement que estem transmetent com a valor social. Llavors, tots els nens i les nenes volen ser periodistes, que estan molt bé, les classes de periodisme estan plenes, però no acabaran treballant d'això. I no seran feliços perquè estaran frustrats. No sé, tot plegat és una mica, com veieu, bastant paradoxal. Aquí tenim una darrera intervenció. Bon dia. En primer lloc, disculpeu-me que m'hagi colat en aquesta sessió perquè jo no estic a l'àmbit educatiu, sinó que estic a l'àmbit, ara dit, cultura popular. No volia venir a escoltar i aprendre, però no me n'he pogut estar, ho sento. Jo volia fer referència al comentari que ha fet la intervenció d'aquesta persona que està aquí a la cua, de que la cultura popular no transmet coneixement. Per dir-vos que, esclar, això, en el cantó dels que estem a la cultura popular, doncs és sentir-vos molt dur per nosaltres. Podem transmetre coneixement sempre que posem la voluntat de transmetre, i vosaltres ho sabeu molt millor que nosaltres. Jo us volia comentar que és cert que la festa popular a l'escola, el model que tenim en els darrers anys, i jo dic des de fora de l'àmbit escolar, sí que potser hauríem de replantejar-nos de canviar el model. Primer, perquè s'ha triat només la part d'oci, i amb això estic d'acord. Segon, perquè la cultura popular al carrer l'anem evolucionant cada dia i és molt possible que l'escola s'hagi fosilitzat. Per tant, doncs, és possible, i només dic que és possible, que a l'escola estiguem fent un model que els que fem l'activitat al carrer, doncs ja l'hem evolucionat. I per acabar, doncs, demanar-vos, en nom de moltes entitats de cultura popular, que ens ajudeu, perquè penso que convé establir una relació entre els centres escolars i el seu entorn immediat, que és una mica també el que comentava la Marta Rovira ara. Nosaltres estem a l'entorn immediat de tots els centres educatius. Que si teniu, és a dir, que en lloc de, que ja està bé, que jo no m'estic preocupats, de fer la festa major, que ja està bé, nosaltres us demanem que ens ajudeu a que aquestes persones que estan en un centre escolar s'integrin, participin, visquin o mirin simplement, que és una manera de participar, de la dita cultura popular. És a dir, que si sabeu que algú li agrada cantar, l'encaminem a les corals més immediates, i etcètera. De
era que hi hagi una relació entre centre educatiu, cultura popular i l'entorn més immediat. Bueno, perdoneu, Gràcies. Sí, sobre això ja per anar acabant, jo m'he quedat amb una frase que deia la Dolores a l'acabar la seva presentació, que en el fons és un projecte de convivència comuns. Projectes de convivència comuns. Sí, no? Que és el que estava en el fons, per comentar, no de la manca de comunicació, sinó a vegades de fer que la convivència sigui més fluida entre els diversos àmbits. També. Llavors era això que us vull, per mantenir aquesta convivència, ara els volem donar les gràcies tant a la Dolores, al Jaume i a la Marta per haver participat en aquesta ponència, en aquest debat, i emplaçar-vos a tots d'aquí 20 minuts a les 11:30 per continuar amb el fòrum. Moltes gràcies a tots tres i moltes gràcies a tots per haver participat.